Flam d'ou al microones o al bany Maria. El podem fer amb motlles petits o amb un sol de gran. Per fer el caramel necessitem sucre, aigua i suc de llimona. Posem el sucre, l'aigua i el suc de llimona en un recipient resistent, a foc suau fins que canviï de color. Vigilem que no es cremi, que si no amarga, i ho passarem al motlle. També podem fer servir caramel líquid i és molt més pràctic. Per fer el flam necessitem llet, ous, sucre, pell de mitja llimona i branqueta de canyella. Posem la llet amb el sucre, la pell de mitja llimona i la canyella al microones fins que comenci a bullir, uns 4 minuts a 800 watts. Ho deixem en infusió fins que es refredi i ho colem. Amb aquesta preparació ja freda afegirem els ous i ho batrem una mica. Ho tornem a colar i ho posarem en els motlles caramelitzats. Si ho fem al microones, ho posarem primer 4 minuts a 800 watts. Després 10 a 12 minuts més a 400 watts, vigilant cada 2 minuts que no bulli. Si ho fem al forn al bany Maria, prepararem una safata amb 2 dits d'aigua calenta i en allà hi posarem els diferents motlles. El forn tradicional està més estona, però no cal vigilar-ho. Ho farem coure a 170 graus uns 45 minuts. Està fet quan, punxant-lo pel centre, l'escurador en surt net. Ho deixem refredar i ho posarem a la nevera unes hores. A l'hora de servir el desemmotllarem i el decorarem al gust amb nata, amb fruita o amb el que més ens agradi.